Dijous 4 d'agost. Ofici de lectura. Memòria obligatòria. Sant Joan Maria Vianell, Prevere. Nasqué prop de Lió l'any 1786. Hagué de vèncer moltes dificultats per arribar al sacerdoci i fou destinat a Ars, un poblet de la diòcesi de Velei. Governà i feu progressar admirablement la parròquia, mitjançant la predicació eficaç, la mortificació, la pregària i la caritat. Per la seva fama de confessor i director d'ànimes, venien fidels de tot arreu a escoltar els seus sants consells. Morí l'any 1859. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. El seu abós els sentiments, o donador del bon perdó, feu-vos clement als nostres cors, per vos de culpa netejats. Com forasters venim aquí, i exiliats com som gemimim. Vos sou la pàtria i el port, de vida als astris feu-nos lloc. És ben feliç la caritat de la vostra aigua sedejant, i molt sortosos són els ulls del poble atent al vostre esguard. Glòria gran és per a vos, de vostres lloes al record, que sense fi van celebrant els qui del fons alcen el cor. Déu-nos un Pare pietós, i vos el Fill al Pare igual, que amb l'Esperit Sant defensor regneu per segles sense fi. Amén. Vos ens heu salvat, Senyor, lloarem el vostre nom per sempre. Déu nostre, nosaltres mateixos hem sentit aquella antiga gesta de la vostra mà que ens ha contat els nostres pares. Per implantar-los, desposseïreu els nadius, anorreàreu reialmes perquè visquessin lliures. No fou amb l'espasa que ocuparen el país, no fou el seu braç que els dona la victòria, sinó la vostra mà al vostre braç, la claror de la vostra mirada, perquè vos els estimàveu. Hebreu vos, Rei meu i Déu meu, qui decretàveu les victòries de Jacob. Amb vos embestíem els nostres adversaris, en el vostre nom dominàvem els agressors, perquè jo no es posava l'esperança en l'arc, l'espasa no em donava la victòria. Vos mateix ens vau salvar dels adversaris i vau cobrir els enemics de confusió. Nosaltres ens gloriàvem de l'ajut de Déu, per sempre jugarem al vostre nom. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Vos ens heu salvat, Senyor, jugarem al vostre nom per sempre. Perdoneu-nos, Senyor, no abandoneu a l'escarni la vostra heretat. Però ara ens abandoneu i avergonyiu, ja no sortiu amb nosaltres al combat. Ens feu retrocedir davant de l'enemic que ens saqueja sense por. Ens heu fet com l'anyell per matar, ens heu escampat per les nacions. Heu venut per no res al nostre poble, no us ha arrenquit el seu preu. Heu fet de nosaltres l'escarni dels veïns, la befa i la burla dels països que ens envolten. La nostra dissort és proverbial, entre els pobles mouen el cap amb aires de mofa. A cada moment tinc al davant el meu afront, abaixo els ulls avergonyit, sentint com ultratja l'enemic que es venja de mi. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Perdoneu-nos, Senyor, no abandoneu a l'escarni la vostra heretat. Alceu-vos, Senyor, per l'amor que ens teniu, allibereu-nos.
Com ens passa això sense haver-nos oblidat ni haver traït la vostra aliança? El nostre cor no s'ha allunyat de vos, ni els nostres passos dels camins vostres, i vos ens llanceu al desert amb els xancals, sota un mantell de tenebra. Si haguéssim oblidat el nostre Déu i estès les mans per pregar un Déu estranger, és que Déu no se n'hauria adonat, ell que coneix els secrets del cor? És per vos que morim cada dia i ens tenen com anyell per matar. Desperteu-vos, per què dormiu, Senyor? Desvetlleu-vos, no ens deixeu per sempre, perquè ens amagueu la mirada i oblideu el dolor que ens oprimeix. Estem prostrats a la pols, tot el cos estès per terra. Alceu-vos, veniu a defensar-nos per l'amor que ens teniu, allibereu-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Alceu-vos, Senyor, per l'amor que ens teniu, allibereu-nos. Senyor, a qui anirem? Només vos teniu paraules de vida eterna. Lectura primera. Comença el llibre del profeta Osees. El profeta com a signe de l'amor de Déu envers el seu poble. Paraula que el Senyor va fer sentir a Osees, fill de Beeri, en temps d'Osies, de Joatam, d'Acàs i d'Ezequies, rei de Judà, i en temps de Jeroboam, fill de Joàs, rei d'Israel. Comencem les paraules del Senyor a Osees. El Senyor li digué: Ves, pren per muller una dona descarada, i tindràs fills d'una dona descarada en signes que aquest país no para de prostituir-se abandonant al Senyor. Ell va prendre per muller Gomer, la filla de Belaim. Quan va tenir el primer fill, el Senyor digué a Osees: Posa-li el nom de Jezrael, perquè ben aviat castigaré la dinastia de Jehú per les matances de Jezrael i deixaré sense reis al poble d'Israel. Aquell dia trencaré l'arc d'Israel a la vall de Jezrael. Va tenir després una filla, i el Senyor digué a Osees: Posa-li no compadida, perquè jo no em compadiré més del poble d'Israel, sinó que els avorriré. En canvi, m'apiadaré de Judà, el salvaré com a Senyor, el seu Déu, però no amb l'arc i l'espasa, no amb la guerra ni amb els cavalls i cavallers. Després d'haver deslletat la seva no compadida, tingué encara un fill. El Senyor digué: Posa-li poble nou meu, perquè vosaltres no sou el meu poble, i jo tampoc seré vostre. El Senyor em digué: Ara fes això, estima't una dona que va amb una altra i que és adúltera, com el Senyor estima els seus fills d'Israel, tot i que ell se'n va amb altres déus que s'atipen de coques de raïm. Jo me la vaig endur per 15 peces de plata i una saca i mitja d'ordi, i li vaig dir: Hauràs d'estar per mi dies i dies, sense prostituir-te ni donar-te a ningú. Jo tampoc no em donaré a tu, perquè també els fills d'Israel estaran dies i dies, sense rei ni governants, sense sacrificis ni esteles sagrades, sense respostes sacerdotals del cel. Després d'això, els fills d'Israel tornaran a buscar el Senyor, el seu Déu, i David, el seu rei, acudiran amb reverència al Senyor a la fi dels dies i n'esperaran tota mena de bé. Responsori. Vosaltres sou un poble escollit, un reialme sacerdotal. Vosaltres que no éreu cap poble, ara sou el poble de Déu. Allà mateix on els havien dit: No sou el meu poble, els anomenaren fills de Déu viu. Vosaltres que no éreu cap poble,
ara sou el poble de Déu. Lectura segona d'una catequesi de Sant Joan Maria Vianney, prevere. Bell és el deure de l'home, pregar i estimar. Penseu, fillets meus, el tresor de l'home cristià no és aquí a la terra, sinó que és en el cel. Per tant, el nostre pensament ha d'adreçar-se cap al lloc on hi ha el nostre tresor. És aquest un deure i una feina bonica de l'home, pregar i estimar. Pregueu i estimeu. Mireu en això i a la felicitat de l'home sobre la terra. L'oració no és una altra cosa que la unió amb Déu. Quan algú té el cor net i unit a Déu és com envaït d'una certa felicitat i dolcesa que embriaga, és rodejat d'una llum admirable. En aquesta unió íntima, Déu i l'ànima són com dues peces de cera foses conjuntament, que ja ningú no pot separar. I aquesta conjunció de Déu amb la seva petita criatura és una cosa bellíssima, és una felicitat inimaginable. Nosaltres érem indignes de pregar, però Déu, tan bo com és, ens va permetre parlar amb ell. La nostra oració és l'encens que més li agrada. Fillets meus, el vostre cor és petit, però l'oració el dilata i el capacita per estimar Déu. L'oració fa que tastem ja anticipadament al cel. Fa baixar a nosaltres una mica de paradís, perquè no ens deixa mai sense dolcesa. És com una mel que es vessa sobre l'ànima i que tot ho endolceix. Si preguem com cal, en l'oració dels nostres dolors es fonen com es fon la neu quan el sol bat damunt d'ella. L'oració té encara un altre efecte, i és que el temps corre amb gran rapidesa i amb tanta fruïció que ni tan sols ens adonem de com passa. Mireu, quan jo era rector a la parròquia de Bresse, va succeir que quasi tots els meus col·legues veïns es van posar malalts. Aleshores, havent de fer grans caminades, pregava del bon Déu, i podeu estar segurs que mai no se'n va fer pesades ni llargues. Hi ha persones que s'enfonsen en l'oració com el peix entre les onades, ja que estan lliurats íntegrament al bon Déu. En el seu cor no hi ha cap divisió, com més les estimus i aquestes ànimes generoses. Sant Francesc d'Assís i Santa Coleta veien Nostre Senyor i parlàvem amb ell tot tal com ara aquí parlem amb vosaltres i jo. Nosaltres, ben a l'inrevés, quan acudim al temple no sabem què hem de fer ni què hem de demanar. I tanmateix, sempre que anem a trobar algú, sabem ben bé per què hi anem. És més, n'hi ha que sembla que diguin al bon Déu: us diré dues paraules només perquè em deixeu anar. Hi ha una cosa que jo penso molt sovint. Quan venim a adorar Déu, obtindríem tot el que demanem si ho demanéssim amb fe viva i amb el cor totalment net. Responsori. El pes lleuger del que ara sofrim i que dura tan poc va acumulant un pes incomparable de glòria que durarà sempre. Cap ull no ha vist mai, ni cap orella no ha sentit, ni el cor de l'home somiava això que Déu té preparat per als qui l'estimen. Va acumulant un pes incomparable de glòria que durarà sempre. Preguem. Déu omnipotent i misericordiós, vos heu fet de Sant Joan Maria Vianney un prevere admirable pel seu cel pastoral. Concediu-nos pel seu exemple i per la seva intercessió que guanyem molts germans en l'amor de Crist i amb ells assolim la glòria eterna. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Beneïm el Senyor, donem gràcies a Déu. T'agraeixo que et subscriguis a aquest canal i donguis like a aquest vídeo.